7 punts separen el Nàstic de la permanència i l'esperança es diu Fabián Noguera i Berat Sadik, el defensa argentí i el davanter finlandès, que avui han treballat per a primer cop al nou estadi. Noguera és central, té 25 anys i compta amb un cert prestigi a Sud-amèrica, que li ha permès defensar les samarretes d'històrics com Estudiantes i Santos. El conjunt brasiler és qui l'ha cedit al Nàstic fins a final de temporada. Provinent de la Lliga Xipriota, Berat Sadik ocupa la punta d'atac, té 32 anys i passaport finlandès, tot i néixer a Macedònia. Destaca pel joc aeri i per la capacitat golejadora que l'ha fet rendir arreu d'Europa, això sí, sempre a lligues de segon nivell. Aquest migdia s'ha fet oficial l'arribada del sisè i el setè fitxatge de l'hivern i no es pot descartar que s'incorpori també algun futbolista davant de més. Noguera i Sadik podrien debutar diumenge davant la Unió Deportiva Les Palmes al nou estadi.